Fins demà, el Rec.0 continua oferint els millors estocs a Igualada, marques d'arreu de Catalunya, de l'Anoia i, sobretot, de comarques veïnes. El festival acull, entre d'altres, dos comerços del Solsonès. El més petit fa 6 anys que hi participa i el més gran s'estrena enguany. La Vanessa s'ha hagut de despertar ben d'hora per poder-se endur totes les seves produccions, roba i complements, des del casc antic de Solsona fins al barri del Rec d'Igualada. És la 6ª vegada que pot muntar paradeta al certamen. Només un dia, a l'espai Pop-up Day Estrella Damm, una jornada que li permet donar-se a conèixer fora del Solsonès i també treure els millors estocs. Per venir al Rec un dia és una moguda supergran, perquè a més hem de desmuntar botiga de Solsona, tenir-la tancada, i a les 6 del matí ens llevem, el cotxe ja està carregat del dia abans, perquè si ho haguéssim de fer el dia mateix dia no podríem. Venir aquí, som els primers de muntar i som els últims de marxar. O sigui, és una moguda gran, però val la pena, és un dia molt xulo per estar aquí. Com la Vanessa, des de Solsona han conduït fins a la capital de l'Anoia els treballadors de Motorcart. A la botiga d'equipaments de motos, amb més de 40 anys d'existència, és el primer cop que tenia un espai al Rec exclusivament per a ells tota la dueria i durant els 4 dies de festival. Tenim treballadors de tot arreu, de magatzem, de botigues, d'oficines, estem tot l'equip intentant que funcioni. Des de diumenge ja ens hem anat organitzant, un grup hem vingut a muntar-ho tot, perquè aquest és un espai que et trobes, no?, com despullat, i l'hem hagut d'anar muntant, i res, fins diumenge que ve, quan s'acabi el Rec dissabte, diumenge vindrem a desmuntar. Amb dues empreses tornaran al Solsonès amb menys estoc i amb ganes de poder tenir el seu espai en el proper Rec, que si res canvia serà el maig vinent.